És injust passar una sola nit sencera a dintre sotto al Calameca o a Estremera sense haver robat ni una trista cartera. Hi ha Jordis consellers i alguna consellera. Ja has fotut ser allà dins nit i dia per culpa d'aquests collons de fiscalia. És ben bé que en aquest país a la justícia no hi ha dret, que només hi ha malícia. Posa't una peça groga, que és lo que ara està de moda. Posa't una peça groga, que els volem aviat a fora. D'un moment excepcional, Barça, sisplau, no t'enfadis. M'he fet el Vila-real, de les Palmes i del Cádiz. Posa't una peça groga, que és lo que ara està de moda. Posa't una peça groga, que els volem aviat a fora. D'un moment excepcional, Barça, sisplau, no t'enfadis. M'he fet el Vila-real, de les Palmes i del Cádiz. No sé quina hora és, però es fos fa estona. És fàcil veure que no hi ets ni un paper. Ja poc importa. Poso els peus a terra, vull caminar. Necessito despertar en un dia radiant. Denunciant d'una manera esportiva, elegant i amb color groc aquesta injustícia i aquest càstig que pateixen aquestes famílies. Per tant, molt agraïts el nostre suport, la nostra col·laboració i la nostra admiració també a la vostra iniciativa. Gràcies. És que no les podem oblidar, que han de tornar a casa, que volem que s'aturi la política repressiva de l'estat espanyol, d'aquest estat feixista, perquè les volem a casa, seguirem corrent cap a la llibertat. Des de Quilòmetres per la Llibertat, en primer lloc, agrair sincerament tot el suport rebut per tots i per totes. Durant la construcció d'aquest projecte no hem rebut mai un no com a resposta i sempre hem tingut el sentiment d'entesa i col·laboració de tothom. Quilòmetres per la Llibertat és una proposta esportiva, solidària i reivindicativa que va néixer fruit de la lectura de les cartes dels nostres estimats Jordi Cuixart, Jordi Sánchez, Oriol Junqueras i Joaquim Forn, que aleshores eren els únics empresonats. La seva injusta situació ens martiritzava. No podíem ser lliures si ells no ho eren. Teníem el deure moral de fer alguna cosa, perquè, com diu un amic del Lluçanès, vam escollir suar reivindicant llibertat en comptes de plorar d'impotència. D'aquí va sortir Quilòmetres per la Llibertat, un repte esportiu de 860 quilòmetres, repartits en 80 relleus de 10 a 14 quilòmetres. Sens dubte, un repte titànic que requerirà l'esforç, col·laboració, cooperació i solidaritat de tots i totes les participants. Demostrarem al món que estem més units que mai, que la nostra voluntat és ferma, que estem disposats a la constant reivindicació pacífica amb l'objectiu que els i les nostres líders polítics no passin ni un instant més a les presons. Per ells, per elles, per la Carme Forcadell, per la Dolors Bassa, pel Joaquim Forn, per l'Oriol Junqueras, pel Raül Romeva, pel Jordi Turull, pel Josep Rull, pel Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart, també pels nostres exiliats i oprimits, pels membres dels CDR, músics, pintors. I, en definitiva, per tots i cadascun de nosaltres, perquè la llibertat no es negocia ni es coarta.
Avui els nostres quilòmetres no seran mera distància. Els nostres quilòmetres seran per la llibertat. Una qüestió pràctica. Ens farem una foto aquí, els corredors que esteu a plaça. Que sentiu tot aquest clam, la força i ràbia de la gent. Sou les veus de tot un poble que no serà esclau mai més. Mil cors, un sol bategar, tenim molt clar on volem anar. Cap a un país molt digne i lliure on viure el demà. Sigues ferm al meu costat, tot i que el canvi et faci por. No pot ser que amb aquest gris no hagi somiat un món millor. No tinguem suficients manilles per dur-nos a tots a presó. Que sentiu tot aquest clam, la força i ràbia de la gent. Són les veus de tot un poble que no serà esclau mai més. Mil cors, un sol bategar, tenim molt clar on volem anar. Cap a un país nou, digne i lliure en viure